I pel que fa al Club Esportiu Castelló, avui s'ha reprès a la Ciutat de la Justícia el juí contra el Castellnou 2005. A les 10 del matí estava citat com a imputat l'expresident José Laparra, el que va ser un dels tres màxims accionistes de l'entitat, ha declarat davant del jutge i manté la seva disconformitat per la imputació. Per a Laparra, els únics culpables de la precària situació en què es troba el Castelló són Antonio Blasco i José Manuel García Osuna. Però l'expectació mediàtica als jutjats responia més a la denúncia que té Laparra pel cas de la pitonisa. Yo estoy muy tranquilo, pasa que bueno, sí que es verdad que se ha aprovechado todo esto, ¿no? Pues para darle todavía más bombo y platillos, ¿no? Pero bueno, estoy tranquilo y sobre todo con la conciencia muy tranquila.